Hola a tothom, sóc l'Helena Casascortada i sóc la lectora de català a la Universitat Masaryk de Brno, a República Txeca. A la meva comunicació parlarem de literatura a l'aula de català com a llengua estrangera i veurem alguns exemples d'algunes activitats que hem fet en diversos cursos dirigides a diferents nivells. Espero que això us interessi i, si és així, ens veiem a l'aula per parlar-ne. Fins aviat!